Present continu, el podcast d'Eumo. Benvinguts una vegada més a En Present Continu, el podcast d'Eumo, un espai on podràs escoltar en català experts en diverses matèries compartint opinions i reflexions. Soc Júlia Blai i aquesta setmana tenim el plaer de comptar amb la presència de Dolors Sanahuja per parlar sobre l'acompanyament als alumnes. Bon dia, Dolors. Bon dia, Júlia. Si et sembla bé, abans de començar a fer les preguntes, et faré una breu presentació sobre qui ets per a aquelles persones que ens estan escoltant o mirant i que encara no et coneixen. Molt bé. Dolors Sanahuja Torres neix al poble de Blancafort, de la Conca de Barberà, un dimarts de març de 1955. Marxa del seu poble per estudiar a Tarragona a l'edat de 9 anys, deixant enrere els seus germans i els seus pares. Però hi retorna a l'edat adulta i és on hi viu ara. És graduada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i en Psicologia per la Universitat Oberta de Catalunya i està doctorada en Història amb la tesi El territori d'Arampunyà, terra de pagesos i senyors entre el segle X i el segle XVI. Dolors és professora de secundària i batxillerat durant més de 40 anys. Ciències socials, història, geografia i història de l'art són algunes de les assignatures que imparteix. La Dolors ara està jubilada, però això no significa que estigui de braços plegats. És autora del llibre El que vaig aprendre a secundària, publicat per Eumo Editorial, on reflexiona sobre l'experiència docent, ajuda a l'escola del poble en classes de reforç de lectura, fa classes de català a dones ucraïneses refugiades al seu poble de Blancafort, parla d'història de l'art i és membre del Club de Lectura de la Biblioteca de l'Espluga de Francolí, llegeix, escriu i encara li queda temps per fer punta de coixí i cuidar dels seus rosers. La qüestió és no parar i no deixar d'aprendre coses noves. Això li recorda cada matí quan es desperta el gravat de Goya que té penjat a la capçalera del llit, on el propi Goya és retratat amb una barba molt llarga i amb crosses, i on hi ha escrit el missatge a un aprendo. Sí. Dolors, has estat 40 anys sent professora, però encara ara segueixes activa en activitats culturals, pedagògiques de la comarca i del poble. Què has après al llarg d'aquests anys? A intentar ser persona, Molt bé, que no és fàcil. que no és fàcil. I per què vas decidir ser professora? Jo he sigut de les poques persones que tenen sort. No vaig haver de dubtar, sempre ho vaig tenir clar. La majoria de persones i com a professora amb els adolescents he vist que tenien moltes dificultats per saber trobar el camí. Jo ho vaig tenir molt senzill, potser perquè no coneixia massa cosa, que també pot ser, perquè ara tens un ventall de possibilitats, llavors no n'hi havia gaires. I per tant jo vaig pensar que m'agradava. M'agradava fer dictats a les nines. No m'agradava jugar amb nines, però m'agradava fer dictats a les nines. Doncs, mestre. Llavors et sembla que per ser professora cal un component de vocació? No. No? No. Aquesta és una dèria que me la pregunten sempre. Si tens vocació, molt millor. Molt millor, perquè et surt molt més espontani, molt més natural. Però el que s'ha de tenir per ser professor és voluntat de fer bé les coses, és a dir, professionalitat, com en qualsevol altre camp. No pots demanar que milers de professors tots siguin vocacionals i il·luminats. No. Recordes algun professor que durant la teva infància, l'adolescència o la joventut et van marcar i gràcies a ell ets la persona que... Gràcies a la persona, no, perquè jo crec que si algun professor he tingut va ser el meu pare. Però sí que hi va haver una professora de grec que era molt durota, molt esquerpa, que a sisè de batxillerat va fer la pregunta, no sé per què va sortir per aquelles, era a l'Institut Martí Franquès de Tarragona, la pregunta de «¿Y usted qué va a estudiar, Sanahuja?» Parlaven de vostè i amb el cognom, i en castellà. I la Sanahuja va dir «Jo vull ser mestre». En aquells moments la carrera de mestre era magisteri, no era una carrera universitària. I a mi em semblava que ser mestre doncs, ja era un prodigi fantàstic. I ell em va mirar així des de dalt a la tarima, perquè s'asseien dalt d'una tarima,
y em diu, però què tonteries dice? Tiene que ir a la universitat. Per mi la universitat era un món, que no es podia, inassumible. Aquestes paraules em van capgirar. Ja no vaig fer magisteri. Vaig anar a la universitat i vaig començar fent història a Tarragona. Molt bé. I ja en la teva etapa de professora recordes alguna experiència remarcable, tant per bé com per dolent? Per bé, moltes. Per bé, moltes. Sobretot sempre provinent de la relació amb els alumnes. Vull dir que hi hagi reconeixement, que et saludin, que després dels anys encara recordin de tu. Això és fantàstic. Dolent. Home, recordo algun moment fumut de relació amb el professorat, que és on moltes vegades jo he ensopegat. De fet, en el llibre, el que vaig aprendre a secundària, reflexiones una mica sobre la teva experiència docent, també parles d'algunes anècdotes, i en el llibre defenses que s'han de tractar els joves, els adolescents, els alumnes, no com a alumnes, sinó com a persones, amb totes les seves variants. Això per una banda, i per l'altra banda és veritat que darrerament cada vegada hi ha més alumnes diagnosticats amb alguna necessitat especial, amb algun trastorn que els professors han de tenir en compte també dins de l'aula. Se'ls està demanant massa als professors? És a dir, que a més d'ensenyar han d'educar i han de cuidar els seus alumnes? Te separaria, no posaria tot això en el mateix cabàs. O sigui, per una banda, hi ha una... I com a psicòleg ho dic, vull dir, no ho dic només com a professora d'aula. Hi ha una mania en posar etiquetes als nanos. I a més va per campanyes. Jo no sé si aquí té a veure les farmacèutiques o no. Però de cop i volta hi ha la campanya dels hiperactius. Després et matxaquen, me sembla que després va venir la dels Asperger. Tots els nens eren Asperger. I després va venir la dels superdotats. Resultava que totes les famílies tenen nens superdotats i que per això tenien mals resultats acadèmics. Home, una miqueta de sentit comú, Una miqueta de sentit comú. Aquí en el llibre parlo d'una història, li poso el nom de Salvador, que no hi ha cap nom que sigui real, d'un nano que va arribar a l'institut amb una diagnosi sèria, greu, de l'escola. De l'escola. I va tenir la immensa sort, aquest noi, de trobar-se amb les psicopedagogues que hi havia en el meu institut, que eren fantàstiques, que van agafar aquell informe i el van posar al calaix. I en lloc de marcar amb una etiqueta en el nano, el van fer política inclusiva com si aquí no passés res. Aquell nen, que en teoria, no et diré que borderline, però quasi, avui està acabant una carrera universitària de les complicades. I encantat de la vida i té feina, perquè treballa en uns laboratoris, que no fa gaire temps que hi he parlat, i ho sé. Llavors, a mi me fa molta por de les etiquetes. Com em sembla una bestiesa, però una bestiesa d'aquelles de dimensions enormes, tants plans individualitzats. A veure, si tu estàs en una aula amb 30 alumnes, què has de tenir? 15 plans individualitzats? Què els hi faràs fer? A i o U? O sigui, és impossible, Júlia, és impossible. I a més és absurd. Perquè quan tu ja amb una criatura li poses l'etiqueta de que només pots arribar fins aquí, què esperes? I què espera la criatura amb una etiqueta d'aquesta manera? Primera part de la teva pregunta. La segona part. A veure, m'has dit ha d'ensenyar, ha d'educar i ha de cuidar. A veure, cuidar en el sentit ampli del terme, en principi no. En principi, qui ha de cuidar és la família. Atendre, sí.
Són paraules sinònims, però no són paraules que puguin dir el mateix. Ensenyar i educar és una història que quan jo era jove, Mare de Déu Santíssima, els debats que hi havia sobre aquests dos termes. En el segle XXI, a l'any 2022, amb internet, amb les xarxes, amb tants mitjans formadors o deformadors, el que ha de fer un professor és educar. I dins de l'educació inclou ensenyar. Ho sento, però és així. Si es vol fer bé la feina. I com podem assegurar un equip docent col·laboratiu si hi ha poques tutories, poques hores reservades a les tutories, poques reunions entre els claustres i si un percentatge alt de la plantilla són interins que poden anar canviant any rere any? No es pot assegurar. Així de clar. Però la cosa és més complexa. És a dir, clar, si en un claustre un terç, ja només dic un terç, del personal és interí, allò vol dir provisionalitat. Però quan tu trobes en un centre en què un percentatge del professorat es passa volant, l'eina que el centre té és tenir els materials preparats. És a dir, si falla l'element humà, que no falli l'element de la matèria. És a dir, jo entro nou en un centre que em puguin dir mira, hauràs de fer això, això i això, però veus, aquí tens tot el material del projecte que tenim dins del centre i dins d'aquesta àrea. És, això es pot resoldre d'aquesta altra manera. Es pot compensar d'aquesta manera. I amb això no estic dient que sigui bo. Però tampoc és bo, i això sí que t'ho dic amb 40 anys de professió, no sempre a la pública, els primers anys van ser a la privada. Tampoc és bo que tots siguin funcionaris i que l'única cosa per treure un funcionari de l'escola és o que violi algú o que robi algú. Això és el colmo, perquè hi ha mals professors. I amb el mal professorat que ho desgasta tot i ho crema tot, s'ha de poder fer alguna cosa. I aquí la inspecció tindria bastantes coses a dir, en nom d'omplir tants papers com ens fa omplir. O sigui, menys burocràcia i més presència als centres actuant, amb rigor. En relació a això, creus que el professor ha perdut prestigi, ha perdut autoritat del professor cap a l'alumne, és a dir, dins de la classe, del professor cap als pares i potser també el professor cap a la societat? Facilíssim. Que l'han perdut els metges? Sí. I els metges, que són els que ens curen la salut. La feina del professor és més a llarg termini, no es nota tant. Esclar, a nivell social, el professorat ha perdut prestigi. I a nivell d'alumnat, el professorat ha perdut prestigi. El que passa que si un professor, estem parlant globalment, però individualment, si un professor és, com deia, com me deia un alumne, legal no en té cap de problema. Ara ha de ser legal, des de la mirada dels alumnes. I ser legal només vol dir ser coherent entre el que dius i el que fas. I per què creus que ha canviat aquesta mirada global cap al professorat? Quines creus que són les causes? N'hi ha un munt, però és que n'hi ha moltes. Parlaria des de nivell més proper al desgast, val? El desgast de la professió. Portem anys i anys que tots són pals de cec. És que és espantós, tot el tema dels canvis de models educatius. No hi ha per on agafar-ho. És un desconcert, no saps mai a quina carta t'has de quedar. Això per una banda. Després, el model educatiu està totalment obsolet. I després, la tercera, és que tots els centres tenen projecte de centre perquè és obligatori, però és que en aquest país, com a d'altres, ara no vaig a justificar-ho teòricament, però hi ha una justificació, som una colla d'hipòcrites. És a dir, per una banda fem veure que hi venem paraules i per una altra hi ha la realitat que va per una altra línia. Total, ningú creu res.
I creus que aquesta situació de desgast del professorat... És el mateix desgast social que hi ha. O sigui, ningú creu en res ni ningú creu en ningú. I els absoluts no s'han d'utilitzar. Però la majoria no creu en res i la majoria no creu en ningú. Aleshores és una feina molt difícil de fer a guanyar-te el respecte i la consideració dels altres. I en una comunitat educativa això és clau. Bueno, una comunitat educativa en un poble, és a dir, sempre he dit que una classe és un micromón, és a dir, el que tu veus dins d'una classe és el que podries veure a nivell global, no hi ha tanta diferència, eh? I creus que aquest desgast, aquesta obsolescència del model educatiu, la conseqüència és el fracàs escolar? Una part de les raons del fracàs escolar és aquesta. Crec que el fracàs escolar té un munt de consideracions més grans que depassen l'àmbit pròpiament d'un centre. Perquè, per exemple, tu pots estar en un centre i tu faries les coses d'una manera com a centre, no la teva matèria. La teva matèria, a la pública, la veritat que com no et controla ningú pot fer el que et doni la gana, que és una bona llàstima, però és així. Val? Però hi ha un programa, per exemple, al batxillerat no pot ser el que et doni la gana. Hi ha un programa i aquell programa l'has de complir. Clar, tu no tens marge de maniobra, hi ha el que hi ha, i allò és el que has de fer. A algunes persones, això ja els va bé, perquè el que volen és ser un vehicle entre el famós llibre de text i els nanos. I ells senzillament posen paraules el que diu el llibre. Però després hi ha altres professors que no hem estat mai per aquesta línia i que pensem que l'ensenyament ha de ser una cosa molt més activa, molt més participativa i molt més de fer pensar. Per tant, què és per tu ser un bon professor? Què és per mi ser un bon professor? Per mi ser un bon professor és ser una persona estic mirant cap a on que no havia de mirar. Per ser un bon professor entenc ha de ser autocrític, que és una cosa que m'ha costat molt de trobar. En tots els claustres, en un 90, et diria que no vull exagerar més, en un 90% del personal, del professorat dels claustres, i he estat en 1, 2, 3, 4 claustres, doncs l'autocrítica no existeix. O sigui, el problema és o el nen no estudia, o el nen és tonto, que és un terme que odio, o el problema són les famílies, o sigui, els problemes sempre són de fora. Què faig jo perquè la meva classe, aquesta criatura, estigui com ha d'estar? Si ho fa, no ho diu en veu alta, que també pot ser que passi això. Jo autocrítiques en veu alta, ni a nivell individual ni a nivell col·lectiu, no arribarien els dits d'una mà. I no sé si m'he despistat. Sí, m'has preguntat el paper d'un bon professor. El primer és ser autocrític. L'altre, a dia d'avui, quan jo vaig començar, jo vaig començar al 78, o sigui que doncs no era tan important. Podies anar més de personatge medieval. Jo n'hi dic a l'Hidalgo castellano, jo me lo guiso, me lo como i com Juan Palomo, no? Doncs podies anar més per lliure. Avui és impossible. O sigui, avui, si vas per lliure, és una sobrecàrrega immensa. Per tant, els equips, per molt passavolants que siguin, han de consensuar uns mínims, però consensuar de veritat, no consensuar amb aquella hipocresia de la que te parlava abans. Per tant, un professor, a part d'autocrític, ha de tenir voluntat de consens i molta paciència. I la tercera cosa és que ha de tenir autoritat moral. Si té autoritat moral, ho té, no hi ha guerra, ho té tot salvat. Té la victòria a les seves mans. Costa,
perquè l'autoritat moral es basa en el respecte i la consideració. I quins són els reptes de l'educació, ja per acabar? A dos nivells. A nivell global, o sigui, a nivell d'aspiració teòrica, et parlaria formar ciutadans i ciutadanes responsables, amb el que implica la paraula responsabilitat, amb hàbits de treball i esforç i amb valors humans. Que hi ha molta assignatura en aquesta línia, però una cosa és l'assignatura i una altra és treballar-ho amb eficàcia i amb eficiència. Són coses diferents. I a curt termini, Júlia, que arreglin d'una vegada aquest desastre. Que arreglin els plans educatius i es posin d'acord i ho pactin. Això d'una vegada. Que els projectes de centre no siguin paper mullat per fer bonic per presentar inspecció, sinó que responguin a les necessitats reals de centre. Val? I que el professorat estigui per al treball col·laboratiu entre ells, pel treball en equip, i cap als alumnes que se'ls vegi com el que són. Persones amb unes necessitats emocionals que cal atendre. Moltes gràcies, Dolors. Gràcies als oients per escoltar-nos. Si voleu seguir aprofundint en el pensament de Dolors Sanahuja, us convidem a llegir El que vaig aprendre a secundària, publicat per Eumo Editorial. Quantes odissees conté l'Odissea? No és potser l'Odissea el mite de tot viatge? Potser en present continu, el podcast d'Eumo.